Cada 15 dies és moment de parlar amb la responsable d'Europe Direct Tarragona, la nostra col·laboradora habitual, la Marta Domènech, que avui ve molt ben acompanyada. Ve acompanyada d'en Jaume Camp, Girona, i dos alumnes de l'Institut Fonts del Glorieta d'Alcover, en Leo Ara Marçal i la Maria Altès. Benvinguts a Carrer Major. Hola, bona tarda, Gemma. Avui aquí el plató el teniu ben atapeït. Em fa molta il·lusió que sigueu tantes veus participants i és per algun motiu que hem ja començat a explicar la introducció, Marta. Doncs sí, havíem previst un programa i n'hem acabat fent un altre perquè aquesta setmana, dilluns i dimarts, vaig acompanyar amb ells tres i amb més alumnes de l'institut a Brussel·les amb una visita per tal de inaugurar una exposició en la qual ells han tingut un paper molt important. Heu estat, doncs, a Brussel·les. Tu uns dies, ells em sembla que s'han allargat una miqueta més. Sí, ells han estat un dia més. I també venen acompanyats, que també dèiem, en Jaume Camp, Girona, que és professor del Departament d'Història i Història de l'Art de la URB. Benvingut. Moltes gràcies, benvingut. Gràcies per convidar-nos. Explica'ns, doncs, tu que ets una mica la ment, l'executor també d'aquest projecte, d'aquesta exposició, explica'ns en què consisteix, com ha sigut. Bé, primer de tot matisar, jo només soc un dels membres del projecte, el responsable, el codirector del projecte és el José Ignacio Fiz, també professor de URB, i com un dels comitats d'exposició, doncs l'objectiu era una mica explicar això, dels que eren el Rot Espanya, aquests treballadors espanyols que van acabar en les mans del nazisme per construir el que era el Mur Atlàntic. I com que sempre tothom coneix i recorda per necessitat del que va passar en els camps de concentració nazis, doncs aquest projecte vol reivindicar també un altre tipus de víctimes, que són les que van estar al Mur Atlàntic. Estem parlant d'uns 30.000 espanyols que encara avui, per exemple, l'estat espanyol no els reconeix com a víctimes del nazisme. L'objectiu de l'exposició i el treball que han fet els estudiants d'Alcover és això, reivindicar les figures, les vides d'aquestes persones i no oblidar, evidentment no oblidar, perquè fa 4 dies que va passar això. Quan dius Mur Atlàntic, així, fem una divulgació, doncs, de què parlem? Parlem d'unes estructures de defensives més grans de la història, és a dir, d'unes construccions que es van fer des d'Hendaia fins a Noruega. I en el cas dels espanyols van treballar tot el que és la costa francesa. Aquell mur el van construir els nazis per evitar una invasió aliada mentre ells atacaven el front de l'est. Evidentment, això no ho van aconseguir perquè el 44 desembarquen a Normandia els aliats. Però si no, era inexponable. És a dir, cada 6 metres de costa trobem diverses infraestructures o fins i tot 5 bases de submarins en el cas de la costa francesa. Com dèiem, l'exposició porta el nom de Rotspanie, no? Doncs, o Rotspanie. De què ve aquest nom? Què significa? Doncs, Rotspanie significa com coneixien o com anomenaven els nazis als espanyols. És a dir, rojos españoles seria la traducció literal, en un sentit pejoratiu. Evidentment, els nazis havien lluitat contra aquesta gent a la Guerra Civil i, per tant, ja els titllaven com a rojos, com aquesta categoria política, perquè ja havien lluitat i havien vist, diguem-ne, el seu valor i el seu coratge i el seu antifeixisme i el seu compromís polític. Per tant, els consideraven Rotespanie i els anomenaven així. Aquest projecte quan es comença a gestar? Doncs a partir del lideratge de l'URB i un dels codirectors, el José Ignacio Fiz, s'inicia amb un fons europeu del programa Europe for Citizens, d'Europa pels Ciutadans, i una de les accions era fer aquesta exposició, però n'hi ha hagut també de moltes altres. És a dir, s'ha anat a instituts de Gijón, s'han fet unitats didàctiques amb el grup Eleuterio Quintanilla, un congrés a Brest amb la Universitat de Brest, un congrés a Berlín. És a dir, s'han fet diverses accions que totes s'enquadren dintre el mateix objectiu, divulgar i donar a conèixer el passat d'aquestes persones perquè siguem conscients dels valors de la pau, la democràcia, la igualtat i la llibertat que avui encara, per desgràcia, veiem amenaçats. Comentaves que van ser 30.000 espanyols. D'on te venien i quin perfil tenien? Eren homes, eren dones, de quin bàndol, de quines ciutats o de quin lloc majoritari provenien? Doncs eren 30.000 espanyols que la majoria havien viscut la Guerra Civil i havien marxat a l'exili. És a dir, per por als represàlies del règim de Franco creuen la frontera i es troben que a França s'inicia la Segona Guerra Mundial i, evidentment, la majoria manté el compromís polític de lluitar contra els nazis, tot i les condicions de vida als camps de concentració francesos. A partir d'aquí són capturats, una bona part, i són enviats a aquests camps de presoners per treballar l'organització tot, que era la que enquadrava els treballs. D'altres van vindre emigrats d'Espanya perquè hi ha una possibilitat que, clar, hi havia feina,
i els alemanys pagaven bé. I després hi ha una nova categoria que hem vist, que hem descobert, però ens falten noms, que és la de presoners o persones que estaven jutjades sent un judici polític a Espanya i que Franco els deia, si voleu la llibertat, heu d'anar a treballar pels nazis. És a dir, oferia mà d'obra esclava al règim de Hitler. I, clar, estem parlant de 30.000 com una xifra d'ara per ara. Per tant, pot ser que creixi aquesta xifra. I aquestes, i clar, si comparem, per exemple, amb les xifres dels espanyols a Mauthausen, que són uns 9.000, és una xifra grandíssima. Estem parlant de molta gent que va, per desgràcia, que va allí. I parlem majoritàriament d'homes, però també el que hem descobert en aquest projecte, que volem posar en valor i també m'agradaria dir, és que hem trobat dones. És a dir, s'accedia que n'hi havia, però, per exemple, ja podem ficar nom. La Trini Marçà, que és una dona que viu a Bordeus, de mare catalana, àvia catalana i tieta catalana, la seva mare, la seva tieta i la seva àvia van treballar a la base de submarins de Bordeus fent tasques domèstiques pels nazis, és a dir, cuinar, netejar, rentar, tasques que ells tenien, que eren tasques femenines, però que, evidentment, eren esclaves, és a dir, patien també tot tipus d'abusos per part dels jerarques nazis, però parlem majoritàriament d'homes encara. Clar, aquest projecte també porta per nom amb parèntesis, no? La desmemòria europea de l'antifeixisme. Vosaltres expliqueu a la web que també s'ha creat, no? Que forma part d'aquest projecte, que és una part de la història que no es coneix prou, com deies, no? De fet, hi ha moltes víctimes o biografies que encara esteu resseguint. No sé si passar la paraula als alumnes perquè també ens expliquin doncs, com va ser aquesta recerca històrica. Leo, comença, si vols. Doncs, sí, nosaltres vam fer una entrevista a Àngel Veiga, que és un home que va néixer al camp d'exiliats d'Angoulême i d'allà el van portar al camp de Mauthausen i de Mauthausen doncs, va tornar aquí a Espanya amb la seva família. I llavors, a partir d'aquí, ell es va fer gran, va créixer i ara ja quan tenia 70 anys va voler doncs, recordar la història del seu pare i investigar sobre la història del seu pare. I nosaltres també li vam fer una entrevista a ell per saber més i conèixer la història del seu pare. I com va ser? Perquè en veritat heu anat a Brussel·les 9 alumnes, no, de l'institut. Vosaltres en sou una part representativa. Com ha sigut doncs, aquesta recerca de camp, no, també? Sí, sí. O sigui, potser hem estat, diria, des que vam començar el projecte fins que primer vam presentar a la URB, vam estar 3 mesos fent recerca i després ja, doncs, fins a que vam anar a Brussel·les ha passat també tot un any. Maria, com has viscut tu aquest projecte? El vau agafar com amb entusiasme? Era un repte que us interessava? Estàveu motivats amb aquest aspecte de la història que no està tan treballada? Sí, va ser una experiència molt bonica i va ser també una mica inesperat. La nostra professora d'història ja ens ho va proposar i vam rebre-ho tots amb molt d'entusiasme i entre tots ho hem anat fent. També vam poder parlar amb un eurodiputat per veure com es tractava la memòria històrica a nivell d'Europa i doncs hem après moltes coses en general i doncs sí, era un tema que no es coneix i no coneixíem clarament i amb tot aquest projecte l'hem pogut investigar i conèixer molt bé. Explica'ns, aturem-nos aquí una miqueta, no ho passarem per alt, com és això d'anar a Europa, no? Que a vegades amb la Marta comentem, la setmana fa 15 dies, per exemple, dèiem, és que clar, ens pensem que Europa, no? Europa la veiem com una entitat una mica separada o no sé, cadascú es deu imaginar el que sigui, anar a Brussel·les, no? Però clar, anar-hi en primera persona, què us ha impressionat? Què us ha agradat? Això que dius que heu après moltes coses? Bé, doncs vam anar i vam conèixer el Parlament Europeu, vam poder parlar amb un eurodiputat i veure com funcionava i doncs podem dir que hem après el seu funcionament i tot és molt gran, podem dir-ho així. I doncs, tenen una manera de treballar bastant efectiva, podem dir. I durant l'estada, què heu fet? A part d'anar doncs, amb l'eurodiputat, està instal·lada, no? O sigui, l'exposició té un lloc físic en què està instal·lada, perquè també comentem que aquesta exposició també té una variant virtual. Sí, Jaume, si vols, o el Marta. Sí, l'exposició es va instal·lar en una de les plantes de la seu central del Parlament Europeu a Brussel·les. De fet, ells són després de fer tot aquest estudi i tota aquesta investigació, ells van fer un documental que l'eurodiputat Jordi Soler va poder veure a Tarragona en el moment en què aquesta exposició es va inaugurar en el CRAI del Campus Catalunya.
Aleshores és quan ella es va interessar amb el treball que havien fet aquests alumnes i els va convidar a portar l'exposició a Brussel·les. Per això, aquesta setmana ha anat allí l'exposició. De fet, era una manera de reconèixer la seva feina, per una banda, i per l'altra, recordar que des del Parlament Europeu hi ha una comissió d'eurodiputats que estan treballant per la memòria històrica, per aquests valors de pau, de solidaritat, d'inclusió, que no podem oblidar i que en alguns moments estan perillant. De fet, avui, allà on van estar ells fa 48 hores, avui ha estat en Zelensky, el president d'Ucraïna, una mica reivindicant també aquests valors europeus i demanant que Ucraïna formi part de la Unió Europea properament. A part d'aquesta exposició, també hi ha un documental i una unitat didàctica, no?, pels centres de secundària. El documental el van fer ells i la unitat didàctica es va fer a Gijón. De fet, hem d'explicar que els projectes europeus no es fan en un sol lloc. O sigui, precisament la riquesa que té el projecte europeu és que s'han de buscar socis de diferents països. En el cas d'aquest projecte, la Universitat Rovira i Virgili es va ajuntar amb el grup Eleuterio Quintanilla de Gijón, perquè ells s'encarregaven de la part didàctica i després hi havia uns socis a Brest i uns altres socis a Berlín. Això és, mai és un projecte d'una sola entitat o d'un sol país o d'una sola institució, sinó que és un projecte coral. I en el cas de les unitats didàctiques, doncs, se'n van encarregar de fer-les des d'aquest grup de professors de secundària de l'Eleuterio Quintanilla de Gijón. Sí, i també vam tenir la sort, perdó que et talli, que ens vam trobar, quan vam anar a Brest a fer el congrés, un director que es diu Rafael Guerrero, que ell ha produït un documental de Los Españoles, Los Esclavos Españoles del Nazismo. I des del principi ens va demanar col·laboració i nosaltres encantadíssims. Vull dir, ara som un dels, la URB i el grup de centre d'estudis sobre conflictes socials, uns dels productors del documental. Per tant, hem pogut sumar també accions i noves persones que hem anat descobrint al llarg del camí que l'enriqueixen. És com els alumnes d'Institut del Cuber, quan vam anar allí a presentar-los la idea, va ser doncs, un sí des del primer minut. I ens ha enriquit molt com a persona que està dintre del projecte com un mes. Ostres, la seva tasca, el seu punt de vista com a joves del que és la història, la memòria i el no poder oblidar. És un exemple molt clar de com han de ser els projectes europeus. No poden ser un bolet que surti, que es faci amb molt d'èxit, però que després desapareixi, sinó que ha de provocar sinergies. I aquest ho ha estat. És un projecte que, diguem que va començar amb un grup més o menys petit i que s'ha anat fent gran, s'ha anat enriquint amb experiències i a l'hora d'anar trobant altres persones que estaven interessades en participar-hi. Quin recorregut farà? Ara l'exposició doncs, segueix a Brussel·les i després marxa, és itinerant? Tenim l'exposició virtual. Sí. El que passa és que els grups del Centre Europe Direct d'Espanya van veure les publicacions que van fer des de Tarragona i ens l'han demanat. Ens han demanat que aquesta exposició visiti diferents indrets d'Espanya i, per tant, bé, ho haurem de parlar amb la Rovira i Virgili a veure si els hi sembla bé. I Albacete, Sevilla, Gijón també ho ha demanat. Hi ha diferents centres que estan molt interessats en tenir aquesta exposició i el més important de l'exposició és després totes aquelles activitats que es puguin fer al voltant des d'un punt de vista de memòria històrica i també nosaltres la nostra feina és explicar què és Europa, d'on venim d'aquesta memòria històrica i cap a on anem. També de fet, Volia dir que, és a dir, d'exposicions, diguem-ne que és la mateixa, evidentment, però també en tenim una altra aquí, que és la que va rodant a nivell més local, que ara, per exemple, està al Cuber, però que el nostre objectiu és, com a mínim, que vagi a les poblacions on són els protagonistes de la primerenca, que eren 9 persones de la província de Tarragona. Per tant, aquesta segurament tindrà un impacte més local, però aquesta també anirà rodant, si podem, pel territori, com deia la Marta, per això, per complementar el que serien les xerrades informatives, instituts, etcètera, etcètera, perquè el que volem, que l'exposició té un públic, però el que volem és arribar a més gent i en diversos mitjans. Clar, de fet, comentàveu que hi ha aquesta exposició virtual, no? Jo hi he fet un passeig, no? Anaves mirant plafó a plafó i és molt interessant doncs, que hàgiu contemplat aquesta, no? Aquesta altra mirada o aquesta altra oportunitat de veure-la, perquè si no ets d'aquestes capitals espanyoles, si és que hi va o has tingut la sort de ser a prop de Tarragona, el que dèieu, al final és una memòria europea de
tots aquests 30.000 espanyols, no?, que encara estan fins i tot doncs, per descobrir noms, segurament. És que aquesta és una altra de les característiques dels projectes europeus. S'ha d'intentar que tot allò que es fa sigui visitable o sigui útil per a tothom, no només per a les persones que ja estan més properes. D'aquí a que nosaltres estàvem molt interessats en que hi pogués haver aquesta exposició virtual, per com dius tu, doncs aquelles persones que no estan a prop d'allí on es pot visitar, doncs també hi puguin tenir accés. Una exposició que la tenim en català, en castellà i en anglès, i que pot anar a molts llocs. Leo i Maria, us imaginàveu tot el que va arribar a passar? Perquè és veritat que a vegades quan es parlen i aprenem i llegim i veiem pel·lícules de les guerres, tenim una idea, no? Però a vegades quan ho aterrem al nostre país o amb casos concrets i fins i tot sabem que va ser l'avi de no sé qui, doncs ens agafa com molt més de prop. Us ha arribat a, no sé, a impactar d'alguna manera? Sí, la veritat és que sí. Sobretot des que vam entrevistar Àngel Veiga, tot el que ens explicava i com ens explicava, la veritat és que va arribar d'una forma molt, molt directa i impactant la història del seu pare, sí. I després també... Explica'ns una mica. Fes-nos-en una mica de 5 cèntims, si te n'en recordes. Sí, sí. Doncs bé, quan va començar la Guerra Civil Espanyola, Àngel Veiga López es va allistar a l'Exèrcit de la República i d'aquí van anar pujant esglaons fins a arribar a l'Estat Major de la República. D'aquí, ja a mesura que anava avançant la guerra, se'n van a València i de València a Barcelona. A Barcelona va conèixer Amanda Martí, que va ser la seva posterior dona, i la mare d'Àngel Veiga Martí, que és a qui nosaltres hem entrevistat. Doncs ja quan la guerra, cap al 1939, ja quasi una guerra acabada, es van haver d'exiliar cap a França. Llavors, un cop a França, la mare, l'àvia, se'n van anar al camp de refugiats d'Angoulême i el pare se'n va anar, es van separar i el pare se'n va anar al camp de refugiats de Sant Ciprián. El camp d'Angoulême és on va néixer Àngel Veiga, que hem entrevistat nosaltres, i el pare al camp de Sant Ciprián li escrivia cartes i contes que nosaltres també hem pogut veure i treballar amb ells. Llavors, al voltant, diré que era un any després o així, la mare va demanar un permís de reunificació i la família es va poder ajuntar al camp d'Angoulême. I allà el pare va poder conèixer el seu fill, que encara no l'havia conegut. I doncs a partir d'aquí, el 20 d'agost, arriben els alemanys al camp d'Angoulême i els fan pujar un tren de càrrega que crec que hi havia 1.000 espanyols o... 927. 927 espanyols que els van pujar un tren de càrrega animal on els van tractar molt, molt malament. Van estar dintre el tren 4 dies fins que van arribar a l'estació de Mauthausen. Tot això amb condicions molt, molt, molt dolentes. Llavors, al camp de Mauthausen fan baixar el pare i la mare, l'àvia i el fill es queden dintre el tren. Llavors, aquí ja la família es divideix en dos definitivament i el pare es quedarà a Mauthausen, no, ja no tornarà a veure la família. El tren, llavors, torna, segueix el camí i se'n va cap a Irún. Allà, a Irún, el tren va estar 4 dies amb... Potser hi havia... Bueno, les dones i els nens a dintre del tren van estar doncs, 4 dies allà tancats sense aigua, menjar i amuntonats fins que un agent de la policia els va veure que allà hi havia gent i els va fer baixar perquè ningú havia avisat a les autoritats espanyoles que aquell tren arribaria a Irún. Llavors, allà arriben a Irún i la família se'n torna a Barcelona, que tenien uns familiars propers i allà doncs refan la seva vida. I el pare doncs mor a Mauthausen congelat al camp de concentració de Mauthausen. On viu aquest senyor, l'Àngel Veiga, que heu entrevistat? Ell actualment viu a Càlix, a la província de Castelló. Ja, així com per anar acabant l'entrevista, també voldria estirar el fil d'aquestes dones, no, que heu anat descobrint. Si anem a la web de rotspanier.com, veurem aquesta exposició virtual que comentàvem. I jo no les he llegides totes, però sí que m'han posat els pèls de punta un parell de biografies de l'Olvido Fanjul, no, de l'experiència que s'explica d'ella, i d'en Joan Mestres i Rebull. Jaume, en Joan Mestres, quan explica que s'amaguen dins d'una palla, no?, i que quan surten el silenci de la guerra és esfereïdor, això realment és que encara avui dia, no?, ens agafa com la pell de gallina.
Sí, és a dir, clar, nosaltres quan coneixem el fet, sabem el que els va passar després del 45. Clar, hem d'imaginar-nos que estan tancats dins un camp de concentració i no saben que la guerra dels aliats estan guanyant. Clar, ells decideixen escapar en un moment que els aliats ja estaven a punt d'entrar. I s'hem d'imaginar l'horror, és a dir, quan els aliats havien d'entrar a aquells camps de l'horror era com l'infern a la Terra. I clar, que les seves memòries, aquestes persones ho expliquen clarament. Per exemple, com deies, l'Olvido Fanjul és la primera espanyola que va a Ravensbrück gràcies al grup Eleuterio Quintanilla i també el treball que va fer la Rocío Arnalt, que és una de les companyes també del grup, anant a entrevistar els fills. La història de l'Olvido és brutal, és a dir, l'Olvido queda embarassada perquè quan marxa 37 amb nens d'estudiants cap a el que és l'actual Leningrad, allà doncs, coneix un soldat rus, queda embarassada i el soldat mor al front, segurament, i ella la capturen els nazis en l'ofensiva a l'est. Els nazis la porten a Tallinn, a la capital d'Estònia, a Estònia li roben el nen i allí mateix a Estònia es troben amb Muñoz Grandes, el general de la Divisió Azul, que no mou un dit perquè ella sigui la primera espanyola que vagi a Ravensbrück. A Ravensbrück, que ella o sigui, sobreviu gràcies a la solidaritat de les altres espanyoles. Neus Català recorda les seves memòries, és a dir, no volia menjar perquè estava mort en vides, li havien robat el fill i després treballàvem doncs, a condicions infrahumanes, a soldar sense protector d'ulls i els ulls o l'oïda li van quedar afectades de per vida i a poc a poc sí, es va recuperar. De fet, explica no, que d'una pallissa de les guàrdies o de l'exèrcit no, li fan cops a l'orella no, perquè mirava com menjaven unes taronges. Vull dir, és l'horror de la guerra, no, Marta? Aquesta cosa que l'eurodiputat deia que és, suposo, recuperar la memòria històrica perquè no torni a passar. Exacte. De fet, hem de recordar que l'origen de la Unió Europea precisament és el final de la Segona Guerra Mundial. Buscar aquest objectiu de la pau. Doncs moltes gràcies, Marta Domènech, responsable d'Europe Direct Tarragona, Jaume Camps, Leo Ara i Maria Altès, alumnes que heu pogut estar doncs, a Brussel·les aquesta setmana. Gràcies per haver-nos acompanyat aquí a Carrer Major. Gràcies, Gemma. Fins la propera. Gràcies. Adéu.